El director general de Comerç de la Generalitat de Catalunya, Josep Maria Requesens, s'ha reunit avui a l'Ajuntament amb l'alcalde i els presidents de l'Associació de Placers i l'Associació de Comerciants d'Olot. L'objectiu de la trobada ha estat oficialitzar l'acord per renovar el conveni per donar suport al comerç de proximitat de la capital de la Garrotxa. Enguany, aquest acord comporta una subvenció de 25.000 euros a l'Associació de Comerciants d'Olot, que formen part d'un projecte subvencionable que costarà uns 50.000 euros a llarg termini, i de 5.000 euros a l'Associació de Placers de la Ciutat, que són una primera part d'un projecte global i conjunt de 10.000 euros, una ajuda que han rebut per seguir treballant per acostar el comerç d'Olot cada dia més tant als olotins i les olotines com a la gent de fora de la comarca. L'objectiu d'aquests convenis de dinamització és donar suport a les associacions de comerciants, en aquest cas doncs, l'Associació de Comerciants de la Ciutat i l'Associació de Placers eh, de, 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 del, mercat, del Mercat Municipal, eh, per tal de que facin què? Per tal de que siguin capaços de presentar-se col·lectivament davant dels ciutadans d'Olot, però davant dels ciutadans de tota l'àrea d'influència que té el comerç d'Olot i dels visitants eh, de la ciutat d'Olot. La nova plaça Mercat ja és una realitat i en els nou mesos que porta oberta al públic i acabada, l'associació de placers assegura que aquest mes d'agost s'ha augmentat un 50% el nivell de venda respecte al mateix període de l'any passat. Una pujada molt significativa que es deu a la nova ubicació, a l'augment de l'horari d'obertura només comparable amb el del mercat de Girona i a la implicació dels placers. El client d'Olot ha agradat molt al mercat, eh, la veritat que tothom està molt content i tant doncs, també eh, hem fet tot aquest, el mercat nou, doncs, també tot el client el turisme que ens arriba de fora doncs, aquest eh, l'agost ha set molt important, ha sigut un èxit, podem dir doncs, un 50% més de ventes dels, dels altres anys. Pogué dir avui dia aquestes, aquestes dates, poder dir aquestes ventes, doncs nosaltres eh, estem molt contents o placers. Pel que fa a l'Associació de Comerciants, encara que des de l'obertura de la nova plaça Mercat han notat un augment del flux de gent pel centre de la ciutat, encara tenen molta feina per endavant per augmentar les vendes en un projecte que l'any vinent s'espera que es vegi recompensat i es pugui parlar d'unes xifres més estables. Uh, tenim, tenim la sensació que les coses han d'anar més bé. Jo penso que la plaça Mercat ha sigut un boom i, com he dit abans, també és un atractiu comercial ja només per ells mateixos, sinó per tot l'entorn que hi haurà. No? Però bueno, jo crec que les previsions han de ser, han de ser optimistes. Hem de, tenir, hem, de tenir, hem de tenir clar que la gent, lògicament, eh, uh, han de comprar, no seran tampoc les quotes que arribaven, doncs, arribaven lògicament abans, perquè potser, abans també es havia fet en desmesura, però bueno, anava molt bé també. No? L'Ajuntament segueix treballant perquè l'oferta comercial a la ciutat segueixi tenint la qualitat com a bandera i sense fixar-se massa en la gent que acaba marxant fora d'Olot a comprar, ja que volen ofertar una bona opció que convenci tant els de casa com els de fora a tenir en la ciutat una bona selecció de productes de proximitat. Els ciutadans han de poder escollir i per tant és una qüestió que sapiguem fer una oferta, però no és només una oferta comercial el que necessitem. Vull dir que l'oferta comercial que correspon doncs, a la gent del comerç, de la plaça així, és, és un un, un àmbit, però n'hi ha molts altres d'àmbits, i en aquest sí que són responsabilitat absoluta de l'Ajuntament, és a dir, la gent ha de voler venir aquí perquè tingui motius per venir aquí, que a veure els volcans, a veure eh, a menjar, perquè el menjar és molt bo i per tant des del punt de vista gastronòmic, a eh, comprar llengonisses perquè els, els placers, que també són productors, ho fan molt bé, però tant els hem de donar un motiu. L'alcalde també ha assegurat que l'equip de govern treballa per convertir el centre de la ciutat en un bon centre comercial a cel obert.